Terra de finestres. Porta una cita de Vicent Berenguer que diu: no il·lumines en dius pous que t'assadollaren quan la llum i les cendes foren la incerta sénia que rodava i rodava plena d'il·lusió. Terra de finestres. Els vents de tall en terra de finestres foragiten la fulla rara que vol créixer cap a oratges més benignes sense petjada. Sabates de sang són els carrers geomètrics, saba espessa d'on no li brollarà la llum. Acumula mons i ningú li espia el tos. El propòsit d'embafar-se de saviesa li va ofegar la muralla del temps i no hi va trobar tots els llocs on habitava. Va atipar-se de les rareses de la carn. També s'unflava el desconsol pel laberint de la frustració en el camí de les lletres. Soledat paralitzant de la gran ciutat i llunyania de tisores, nodridora. S'acostarà al buit i es retardarà la meta. Desfullades moltes tardors, retorna. Camina als temples de la cultura i s'adona de la magnitud del bressol i de les hores.